un objecte sense mirar de la maleta que han sigut aquest tub, aquest quadrat, aquest plotat i aquesta pinça. I amb això hem tingut que fer una història de ciència-ficció que se tractava, que és un gènere literari de ficció molt ampli on els relats sovint presenten l'impacte d'avanços científics i tecnològics. Presenten futurs sobre la societat o individus. Aquest projecte es pot fer d'uns elements que a continuació us diré que són exploració i colonització de l'espai, robots, intel·ligència, científiques, vida extraterrestre, viatge en el temps, clonació i multiplicació genètica, futur apocalíptic, futur utòpic. Molt bé. I la història es titula Els mutants i en Pablo. Aquesta és la història de la senyora Pinça, una senyora que sempre porta una pinça al cap. El seu veí un dia la va venir a visitar junt amb el seu majordom enrobotat, un robot amb una màquina per viatjar pels mons. Aquell dia van decidir fer-la servir. A continuació, van arribar a un món paral·lel. Volien crear una nova civilització i un poblat. Però de seguida es van adonar d'una cosa. Havien mutat. La senyora Pinça es va tornar una pinça i el seu veí un home brutat. Però el robotat es va quedar igual perquè no és un ésser viu. En realitat, tenien un problema. S'havien colat uns insectes a la màquina i també havien mutat. Tenien un coet gegant al cul i ells també eren gegants. En pocs dies van arribar al poblat i els van capturar. Havien començat la dictadura d'en Pablo, el rei insecte. Van tancar-los en una habitació protegida per rajos làser i van desconnectar el robotat. Però un insecte que era bo, en Fric Flac, els va treure i va connectar en robotat. Llavors van marxar amb la màquina dels mons i en Pablo i el coet s'hi van tornar a colar. Però això ja és una altra història. Molt bé.